Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. La segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost ja està en marxa. Una total de 25 establiments i mig miler de voluntaris hi col·laboren. L'objectiu és garantir l'estoc d'alguns productes fins a l'octubre. La solidaritat de la ciutadania podria superar amb escreix les 40 tones d'aliments. Posteriorment, el Rebost, centre de distribució social d'aliments de Terrassa, repartirà els articles entre les persones i famílies més vulnerables. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada. Ho fem en el següent sumari. La plataforma Som Escola convoca una cercavila el proper dissabte 14 de juny a la cantonada del Passeig Sant Joan amb la Gran Via de Barcelona. Es vol defensar un model lingüístic i de cohesió social. L'Ajuntament dona 281.500 euros a Creu Roja aquest any. L'entitat destinarà els diners principalment als serveis de punt de trobada familiar i al rebost. El Museu de Terrassa acull una exposició sobre la història de les rajoles a la ciutat. Aquesta mostra posa en valor les peces que no s'han exposat mai conjuntament, algunes de les quals arriben a tenir 600 anys d'antiguitat. Ajuda'ns a omplir el rebost. La segona edició de la campanya solidària es du a terme avui i demà a un bon grapat d'establiments comercials amb l'objectiu de superar les 40 tones d'aliments. Nosaltres ens hem acostat aquest matí a un dels supermercats col·laboradors per tal de veure i així poder explicar com s'està desenvolupant la primera de les dues jornades de recapte. Talló Supermercat, situat al carrer Colom 109, és un dels 25 establiments que ajuden a omplir el rebost. Des de primera hora del matí, la ciutadania pot aportar tonyina o sardines en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina, galetes i llet de nadons només del número 1. No es necessiten llegums ni arròs perquè hi ha estoc garantit d'aquests productes, però cap donació és rebutjada. Els motius per a col·laborar amb la segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost són clars. Perquè ens hem d'ajudar els uns als altres i si hi ha gent que pateixen i nosaltres doncs, podem fer alguna cosa, doncs ho fem. Vull dir que senzillament és per això. Perquè jo estic també en males condicions, m'han embargat el pis, m'han fet fora el banc i llavors entenc que a mi moltes vegades m'ha faltat per menjar i bueno, doncs ara que estic una miqueta millor, no massa, no massa, però m'agrada doncs, això. Per fer possible aquesta recollida d'aliments es necessiten 500 voluntaris distribuïts pels punts de recapte. Ells m'ajuden perquè necessitem a casa necessitem aliments i vaig una vegada al mes i me'n donen aliments. I és mi manera de donar-li les gràcies. L'objectiu d'aquesta recollida és garantir l'estoc d'aquests productes fins al mes d'octubre, compensar la pèrdua d'aportacions de la Unió Europea i desestacionalitzar els donatius molt centrats pels vols de Nadal. La campanya estarà operativa divendres i dissabte i s'espera superar amb escreix les 40 tones d'aliments. Després, al rebost, el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa repartirà els articles entre les persones més vulnerables. La segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost està organitzada per Creu Roja i l'Ajuntament i compta amb la col·laboració de diversos patrocinadors. Mina d'Aigües, Fundació Mina, Publitesa Comunicació, Rètols Terrassa i Amtec. Canviem d'argument. El Consell de Govern de la Universitat Politècnica de Catalunya ha donat llum verda al pla de venda de 12 edificis que podria permetre ingressar 50 milions d'euros i d'aquesta manera reduir el dèficit acumulat de la UPC, que supera els 113 milions. En aquesta llista de 12 edificis figuren dues residències universitàries de Terrassa. No obstant, la finalitat és determinar quins són els immobles que tenen més possibilitats de ser posats a la venda i quina és la millor fórmula per fer-ho. És a dir, s'ha presentat un primer catàleg d'edificis de l'UPC que es podria posar a la venda i està previst que en els propers mesos es concretin les operacions a realitzar. La dotzena d'edificis de la Universitat Politècnica de Catalunya, propensos a ser venuts, s'ha fet a través d'una auditoria prèvia i ara el rector ha donat l'autorització formal per la seva possible venda davant dels problemes econòmics i del dèficit acumulat. Thank you.
La plataforma SomEscola.cat ha convocat una protesta contra la judicialització de la llengua. Serà el 14 de juny i l'acte consistirà en una cercavila reivindicativa, lúdica i festiva. La protesta es produeix després d'una sentència judicial que obliga 5 escoles catalanes a impartir un 25% de l'horari lectiu en castellà. La plataforma SomEscola.cat, formada per més de 40 entitats en defensa del model lingüístic a l'ensenyament, convoca una cercavila que volen que l'hora de reivindicativa sigui lúdica i festiva. El pròxim dia 14, entitats educatives, socials, cíviques i culturals, com esplais o grups de cultura popular, desfilaran a partir de les 6 de la tarda des de la cantonada del Passeig Sant Joan amb la Gran Via de Barcelona. Tot per defensar un model lingüístic d'èxit, de cohesió social i que ha estat atacat i judicialitzat. Donar suport a l'escola catalana i al model d'immersió lingüística que hem portat fins ara i que ha sigut d'èxit, no? amb el català com a llengua vehicular. Nosaltres creiem que això va més enllà de la comunitat educativa. Per tant, això afecta a tota la societat. El nostre model lingüístic ha sigut un model de cohesió social, entre altres coses. Crear encara més divisió social i, per tant, un trencament social més dur i més fort, situant aquesta qüestió en el que és el debat polític. El que no pot haver-hi en un país normal és llengües de primera i llengües de segona, com ens vol imposar sentències judicials o com ens vol imposar lleis orgàniques des de Madrid. Sota el lema "Per un país de tots, decidim escola en català de qualitat i per a tothom", Òmnium facilita una samarreta reivindicativa i anima els alumnes a confeccionar un cap gros per l'ocasió que ha de contribuir a l'aire festiu de la convocatòria. A entitats i llibreries de la ciutat també hi ha adhesius i un joc de Màrius Serra. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya celebra el seu 30è aniversari i per això ha preparat un seguit d'activitats per commemorar-ho. El primer d'aquests actes ha estat aquest matí amb l'emissió en directe del programa El Matí de Catalunya Ràdio des del mateix museu. L'espai dirigit per Mònica Terribas ha fet un especial en el que Terrassa ha estat la gran protagonista. La tertúlia d'actualitat ha comptat amb representants dels diferents mitjans de comunicació de la ciutat, entre ells el director de Canal Terrassa Vallès, Òscar Periques. Terribas també ha tingut temps de parlar amb la coordinadora de Jazz Terrassa, Susana Carmona. Un segon acte del 30è aniversari del NACTEC serà el proper 8 de juliol, quan es presentarà un llibre sobre el patrimoni industrial català. L'Ajuntament incrementa els diners que destina a la Creu Roja i referma així el seu compromís amb l'entitat i les tasques que desenvolupa a la ciutat, especialment amb el Rebost i el punt de trobada familiar. Ja fa anys que hi ha establert un conveni de col·laboració i ara s'ha tornat a renovar un any més. L'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja han renovat el conveni de col·laboració que mantenen des de fa anys. La signatura té un doble objectiu: el desenvolupament d'accions conjuntes d'interès públic i social i l'aportació econòmica del consistori per fer-ho possible. Aquest any la quantitat augmenta en 35.000 euros i arriba als 281.500, uns diners que Creu Roja destinarà principalment als serveis de punt de trobada familiar i al Rebost. I el missatge és que l'Ajuntament de Terrassa ha estat, està i estarà al costat de la Creu Roja, i ho hem repetit en moltes ocasions, que estem en aquests moments difícils al costat de la gent i de les famílies, i molt especialment d'aquelles persones que en aquests moments ho estan passant més malament, i per tant col·laborar amb la Creu Roja, i no només amb diners, significa precisament això, significa estar al costat de la gent, significa resistir aquesta crisi solidàriament i humanitàriament i no deixar ningú abandonat a la seva sort. Són convenis importants, més enllà de la seva part econòmica, que és significativa, sobretot, pel compromís que suposa de col·laboració entre entitats per tal d'unificar esforços per ajudar, com bé deia, a les persones que en aquest moment necessiten del suport exterior per mantenir la dignitat. Creu Roja Terrassa va atendre l'any passat més d'11.000 persones. Actualment té un pressupost d'1,4 milions d'euros i destina el 80% a intervencions d'emergència social. Un terç dels seus ingressos provenen de l'administració. La resta ho fan possible els socis, les donacions i les activitats organitzades. L'entitat compta amb més de 7.500 socis i uns 600 voluntaris.
I us parlem tot seguit dels iaioflautes de Terrassa, que han celebrat el seu primer aniversari en un acte al Centre Cívic Montserrat Roig. La trobada ha servit perquè aquest col·lectiu repassi tot el que ha fet durant aquest últim any. Han estat un total de més de 60 accions entre manifestacions, concentracions, presentacions, entrevistes i el que ells anomenen entremaliadures, que són petits actes de protesta. Els iaioflautes de Terrassa es van crear com una rèplica dels iaioflautes de Barcelona i tenen com a principal objectiu sacsejar les consciències de la gent gran. La seva lluita se centra sobretot en defensar el sistema de pensions. En aquest acte també han defensat el dret a decidir sobre els temes fonamentals de l'estat del benestar i la democràcia. Què vol dir no partidistes? De les bones i coses que no ho són tant. D'on ve el... I la sala d'actes de l'Ateneu Terrassenc ha estat el punt de trobada aquest dijous a la tarda de la celebració del Dia Mundial del Medi Ambient. Emmarcat en la 23a setmana del Medi Ambient, s'ha fet la conferència col·loqui L'economia ecològica, una alternativa a la crisi econòmica, social i ambiental. L'acte ha anat a càrrec de Yayo Herrero, que és coordinadora d'Ecologistes en Acció i professora col·laboradora de la Càtedra UNESCO d'Educació Ambiental i Desenvolupament Sostenible de la UNED, la Universitat Nacional d'Educació a Distància. L'activitat ha estat organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i ha comptat també amb la presència de la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero. Explotaba en ese momento y desde entonces oímos la crisis por todas partes, ¿no? Pero la crisis... Més coses. La campanya Dona la Nota ha arribat avui també a Terrassa, amb una cantada simultània a les escoles d'infantil i primària que s'ha fet a la mateixa hora a tot Catalunya. La cantada es porta a terme per reivindicar l'ensenyament de la matèria de música a les escoles, amenaçada per l'anomenada Llei Verd. Divendres 6 de juny. Falten 10 minuts per les 11 del matí. Els gairebé 700 alumnes d'infantil i primària de l'escola Bisbat d'Ègara es concentren al pati per cantar la cançó Mirall de Pau. Com ells, alumnes de 525 escoles de tot Catalunya, però també del País Valencià i les Illes Balears. En total, més de 130.000 alumnes preparats per cantar, a les 11 en punt, la mateixa cançó. Es tracta d'una iniciativa del Centre d'Aprenentatge Pau Casals al Vendrell per reivindicar l'ensenyament de l'assignatura de música a les escoles, amenaçada per la reforma de la Llei Espanyola d'Educació. Perquè és un art, perquè és un gust, i perquè ens hem de parar a pensar que la música és de les poquíssimes coses que fa servir els dos hemisferis del cervell. Per tant, un nen que fa música, les connexions entre els dos hemisferis són més fluides i això els ajudarà a ser més intel·ligents i més bons pensadors. És diferent de les altres assignatures que tampoc no tens que pensar tant com mates i tot això, però també a mi m'agrada cantar o tocar la flauta. Aquestes coses així ho trobo també per desconnectar una mica. Que no ens treguin la música a l'escola, que és, bueno, és per desconnectar, és per estar millor, alegre, la música, a la gent. Veure els 700 alumnes que té l'escola cantant tots junts alhora, fent una coreografia molt senzilleta, però tots junts, són coses que omplen perquè també treballes valors. I penso que és important. A Terrassa i a banda del Bisbat d'Ègara també han cantat la cançó Mirall de Pau les escoles Abat Mercet, Mare de Déu del Carme i El Vapor i el grup Gospel Vallès. Doncs bé, la Biblioteca Central de Terrassa acollia aquest dijous a la tarda l'acte de lliurament de diplomes del projecte Nascuts per Llegir, amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i del regidor de Cultura Amadeu Aguado. Nascuts per Llegir té l'objectiu de promoure la protecció dels infants a través del seu adequat desenvolupament intel·lectual i emocional, prenent la lectura com un vehicle fonamental per al seu creixement integral. El projecte fa el seguiment de les famílies amb nadons des del seu naixement fins als 3 anys. Es basa en el treball conjunt entre la BCT, les biblioteques del districte 4 i 6, i entre els CAPs Rambla, Oest i Nord. Hi ha una col·laboració molt estreta entre aquestes entitats, ja que són els pediatres i les infermeres dels CAPs els agents que presenten el projecte a les famílies, lliuren els diferents materials, expliquen la importància i els beneficis de la lectura i adrecen les famílies a les biblioteques. I molt necessari a les tres pilars de la nostra societat, com és l'educació, com és la...
Moment ja per la informació esportiva. Males notícies per la selecció espanyola d'hoquei herba que participa en el Mundial de l'Haia a Amsterdam, a Holanda. Una carambola, o més bé un miracle, necessita la selecció espanyola masculina d'hoquei herba si vol classificar-se per a les semifinals del Mundial de l'Haia després de l'empat a 1 d'aquest dijous davant l'Índia. El combinat de Salva Indurain, amb 10 terrassencs a les seves files, estava obligat a derrotar els asiàtics per optar així a la segona posició que dona accés a la lluita per a les medalles. El partit no començava bé per a Espanya, que veia com Rapinder Singh feia l'1-0 d'estroc en el minut 28. Però abans del descans, l'agrenc Roc Oliva tornava a l'equilibri. En el segon temps, però, l'equip espanyol no ha millorat la seva imatge. Quart a la classificació amb només 2 punts, necessita guanyar els 2 compromisos que li queden i esperar que Bèlgica i Anglaterra no sumin cap victòria més. El proper partit d'Espanya serà aquest dissabte contra el combinat de Bèlgica. Seguim parlant d'hoquei herba perquè les instal·lacions del Club Egara al Pla del Bonaire acullen aquest dissabte una de les cites esportives més esperades de l'any. Arriba el 6è torneig Hockey Solidari. A més d'hoquei, es podran practicar altres esports, participar en curses de muntanya o en alguna de les desenes d'activitats dirigides. Aquest dissabte, les instal·lacions del Club Egara acullen una de les cites esportives més importants de l'any, el torneig de hockey solidari, que arriba a la seva 6a edició. Està previst que més d'un miler de persones participin en alguna de les desenes d'activitats que s'han organitzat durant tot el dia. Evidentment, l'esport de les TIC serà el gran protagonista. S'han apuntat més de 600 jugadors de totes les edats que gaudiran d'aquesta disciplina, però des d'una vessant no tan competitiva. També hi ha hagut molta acceptació per al torneig de pàdel, que comptarà amb 70 parelles. Tenis, una cursa i caminada de muntanya, una excursió en mountain bike, hípica, golf i activitats dirigides per a grans i petits completen l'ampli ventall de propostes per aquest dissabte. L'acte central de la jornada tindrà lloc a les 12 del migdia, amb l'actuació dels bastoners i els minyons de Terrassa i els parlaments dels representants de l'associació Torneig Hockey Solidari. Poc després es farà una foto de família amb tots els participants. L'objectiu de l'organització és superar els 31.000 euros de recaptació del 2013. Aquest any les entitats beneficiàries són 4. Gent Solidària, Esplai i la Fàbrica de Can Tossell, Creu Roja i T'acollim, t'escoltem. Totes elles treballen per ajudar les famílies més desafavorides de Terrassa. El Terrassa Futbol Club continua treballant per confeccionar la plantilla per a la propera temporada. Les últimes novetats són l'acord al que ha arribat el club amb el davanter Marc Vilajosana. Tot i la seva poca participació aquest any, en part també per una lesió a principi de temporada, el jugador d'Ullastrell seguirà vinculat al Terrassa un any més. Qui no continuarà és Juancho, un altre jugador que ha disposat de pocs minuts. El Terrassa vol cedir-lo un any, però el davanter vol desvincular-se del club. Aquest divendres, al vespre, serà el torn de la reunió amb jugadors de la defensa com Pere Segarra i Sergi Pérez. Oriol Dot, en canvi, ha demanat uns dies abans de prendre una decisió. El secretari tècnic, Sergio Montero, i l'entrenador, David Pirri, tenen encara pendent reunir-se amb jugadors amb un pes específic aquesta temporada, com el migcampista David Batanero i el davanter Carles Montoro. Una data, 28 de setembre, és la data escollida per a la celebració de la primera cursa de la dona a Terrassa. Aquest dijous s'ha fet la presentació oficial d'aquesta prova, que pretén reunir més de 500 participants, tot i que està la porta oberta també a la participació masculina. Terrassa acollirà el 28 de setembre la primera cursa de la dona, una nova competició esportiva a la ciutat, a més amb finalitat solidària en favor de les persones que pateixen la malaltia de Sant Filippo. La nova modalitat, que espera aplegar més de 500 participants dones, deixa la porta oberta a la participació masculina. Aquest dijous s'ha presentat a la seu de l'associació esportiva Mitja Marató, d'on ha sorgit el projecte. Nosaltres, la pròpia organització, hi serem darrere, però tot el protagonisme el tindran elles. S'han buscat l'equip més o menys directiu, s'han buscat un pòster que penso que és molt adient per l'activitat, han buscat una causa a on poden anar els beneficis de la recaptació dels diners, una causa
estupenda, oi? I per tant, doncs nosaltres no podem estar més que satisfets i orgullosos. Des del nostre servei, el Servei de Polítiques de Gènere, valorem molt positivament projectes que, com aquest, promouen la visibilització de les dones i la seva presència en tots els àmbits socials, especialment en aquells en els que estan infrarepresentades, com és l'esport. La cursa arrencarà del Parc dels Catalans i transcorrerà per 5 quilòmetres dels carrers del centre de Terrassa. El recorregut pujarà per la Rambla i fins al passeig 22 de juliol. L'estació del Nord hi baixarà pel carrer Salmerón. Continuarà pel passeig carrer Puignovell, Sant Quirze del Vall i carrer Major per finalitzar en el punt de partida al Parc dels Catalans. La competició, que comptarà amb activitats paral·leles i una samarreta commemorativa, estarà presentada per la periodista Mariona Tomàs. La inscripció costarà 8 euros que aniran a l'Associació Sant Filipo Barcelona, una entitat de Terrassa que lluita contra aquesta malaltia considerada rara i que, segons la seva presidenta, Belén Zafra, són a punt de trobar una medicació per als 6.000 afectats que hi ha a tot el món. Informació ara d'àmbit cultural. El Castell Cartoixa de Vallparadís mostra la història de les rajoles a Terrassa. Es tracta d'una exposició que posa en valor rajoles que no s'han exposat mai conjuntament, algunes de les quals tenen 600 anys d'antiguitat. Són rajoles individuals, plafons i composicions. El Museu de Terrassa, ubicat al Castell Cartoixa de Vallparadís, acull una exposició de la història de les rajoles a Terrassa. Les peces mostrades són del fons del museu i provenen bàsicament de les col·leccions de Josep Soler i Palet i de mossèn Josep Tatxer i Dinarès. D'altres són rajoles que el Museu de Terrassa ha rescatat d'enderrocs d'edificis i carrers. Aquesta mostra posa en valor rajoles que no s'han exposat mai conjuntament, algunes de les quals arriben a tenir 600 anys d'antiguitat. Són rajoles individuals, plafons i composicions. L'exposició les classifica segons el seu origen: edificis religiosos, civils i places i carrers. És una manera de reivindicar un art sovint poc reconegut. El catàleg és cronològic i dona una visió molt àmplia des del punt de vista tant artístic com artesanal de l'evolució d'aquesta peça, que per lo quotidiana és poc coneguda i també és una peça molt important que molts col·leccionistes des de finals del segle XIX, principis del segle XX, doncs van tenir la destresa i la sort per nosaltres de guardar aquestes peces i que avui dia es puguin exhibir, es puguin catalogar i mostrar-les com estem fent amb aquesta exposició. N'hi ha algunes que són de carrers, d'antics carrers del segle XIX, d'antics carrers del segle XX, altres d'edificis i de cases, moltes vegades potser anònimes, però que també doncs, estaven decorades, sobretot en el moment dels anys, principis del segle XX, en el període modernista, etc etc. I hi ha un plafó molt gran, que és un plafó que havia estat a la capella de Sant Roc de la Barata, que és un plafó que té una decoració molt extensa barroca i que potser seria la peça més significativa que tenim. Una història de rajoles, la col·lecció del museu, es podrà veure a la sala del Tinell del Castell Cartoixa fins al mes de març de l'any que ve. Una exposició més que interessant, amb rajoles de més de 6 segles d'existència. Amb elles, amb aquestes rajoles, tanquem edició. Fins aquí les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir atents a l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la 95.2 Ràdio, a internet, a terrassadigital.cat, i desitjar-los que tinguin molt bona tarda i molt bon cap de setmana.